Quan em van recollir de la carretera em van dir que estava en estat vegetatiu, que no podia parlar. Van trucar, vaig agafar el telèfon i em van dir Enrique Quiles, digo, sí, es mi hermano. Dice, llamamos de la Guardia Civil. Dice, han tenido un accidente muy grave y han fallecido. Per inèrcia vaig dir, havia un nen petit. Dice, el niño está muy grave. Van morir per culpa d'un cotxe que anava contra direcció, van xocar i jo vaig sortir disparat del cotxe i els meus pares van morir. La mà, que la tinc així, i el peu que se'm fica cap endins. Faig feina adaptada de primària perquè no faig el mateix nivell que els altres perquè no arribo. Per l'accident de tràfic que em va afectar el cervell, primer volia ser bomber. Em vaig pensar de ser policia, però després em vaig pensar que no podia tindre tanta habilitat com de córrer i perseguir intrusos. Quan algun cartell digui la velocitat que tens que anar, aniria a la velocitat que diguin. Sí, podem evitar-ho. Generalitat de Catalunya.